per què sempre som persones de fora que expliquem les històries dels altres. Amb aquesta idea és quan comencem a fer aquest tipus de projectes i el que fem des de Ruido Foto és donar càmeres a un col·lectiu, en aquest cas presos, i ensenyar-los llenguatge visual. I són ells mateixos qui decideixen què volen explicar i com volen fer-ho. Llavors aquesta mostra és una decisió col·lectiva en un moment d'uns presos que es volien fer uns retrats molt visuals però com a excusa per explicar la història de cada un de diferents companys presos. L'objectiu una miqueta de la mostra o del treball en presons en el fons és intentar crear petites esquerdes en aquests murs tan gruixuts que són de la presó i poder que la gent entengui una miqueta com és la presó en realitat, perquè nosaltres tenim un fals imaginari de qui són els nostres presos.